Avui a l'espai de l'entrevista parlarem sobre la situació laboral i econòmica de l'Hospitalet amb la directora general de la patronal, AEVAL, Rosa Fiol. Bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs comencem pel que fa a l'ocupació. Com deien, aquests 3 primers mesos del 2023 a l'Hospitalet ha pujat l'atur en unes 474 persones. Com ho valoren des de l'AEVAL i si creuen que aquestes xifres milloraran en aquest 2023? Bueno, nosaltres pensem que sempre que augmenta l'atur és un problema per tots i ens preocupa, i quan es disminueix ens n'alegrem. Tot i que sembla ser que pels últims estudis que s'han fet, que aquests últims anys ja està havent-hi un creixement molt gran, inclús superior, del que fan les administracions públiques a les contractacions que fan les empreses, amb la qual cosa això podria ser preocupant perquè al final no deixa de ser despesa. O sigui, aquí l'important és que es creïn llocs de treball en el sector empresarial, en el sector privat. Per què? Perquè és més riquesa pel país. Dit això, penso que ara hauríem que assolir, de fet des del govern central crec que ja d'alguna manera s'han pres mesures i es faran fortes inversions. Tenim una sèrie d'atur estructural, de llarga durada, de persones amb moltes dificultats, que aquest és el que tenim que posar-nos-hi tots, arremangar-nos, perquè és el que realment hem de lograr rebaixar, no? El jove sembla que cada vegada estan més inserint-se de millor manera en l'àmbit laboral, tot i que també l'atur juvenil a l'Estat és important. Aquí a Hospitalet, jo tinc molt bones perspectives, d'Hospitalet, en el sentit que hi ha moltes noves implantacions d'empreses i també altres empreses que porten molts anys implantades estan tenint creixements, estan creant nous llocs de treball, amb la qual jo diria que Hospitalet té unes grans perspectives en quant a ocupació. Fa poc més d'un any que es va aprovar la reforma laboral. Com creu que ha influït aquesta reforma en la creació de llocs de treball? Jo crec que ha perjudicat perquè no és una bona reforma, no està feta des del coneixement de les necessitats de les empreses i una mica ho demostra les dades que s'estan tenint, no? Per una banda, és legítim que algú que governa vulgui provar allò que considera que sigui millor, però després quan les coses es veuen que no és el millor, s'ha de tindre la humilitat de dir m'he equivocat i fem marxa enrere. Crec que el tema de la temporalitat no es resolia traient els contractes temporals, sinó buscant altres solucions, no? I això de la contractació que ara solament es pot fer amb els fijos discontinus, quan són una contractació molt adequada a determinats sectors que són absolutament temporals, com pugui ser l'hostaleria, que el turisme ja sabem que ojalà tinguéssim turisme 12 anys, però no és el cas, no? O altres sectors, eren els contractes adequats, però no ho són per cobrir moltes... O sigui, anem a veure, la vida és molt rica en circumstàncies, això tothom ho sap i ho veu a casa seva i al dia a dia, no? Tu preveus una cosa i te'n passa una altra, tu creus que passarà alguna cosa i surt el contrari. A les empreses ens passa el mateix, no? Les empreses no tenen una bola de vidre, no saben demà si els hi arribaran 3 comandes que no estan previstes, no saben què ha passat demà, què pot passar, no? Si tindran potser personal molt necessari que agafi la baixa, si s'han de poder cobrir totes les eventualitats i les necessitats d'una manera natural, no? I això s'està impedint. Per tant, això perjudica l'ocupació. Sí, doncs passem de la reforma laboral a una altra de les darreres novetats, que és el canvi del sistema de pensions, que va aprovar el Consell de Ministres. La patronal ha criticat aquesta reforma, que s'ha aprovat, com dèiem, al Consell de Ministres. Des de l'AEVAL, què troben a faltar en aquesta reforma de les pensions? Trobem a faltar que, és molt fàcil, quan a un li falten diners,
pues, dir, pues, bueno, vaig a demanar-ho amb un altre. I què són les empreses, no? Jo crec que en aquests moments tenim una sèrie de problemes en el tema de les pensions i no se solucionen dient a les empreses que paguin més, perquè ja estem pagant més. O sigui, estem dintre dels països de l'OCDE, em sembla que som els primers o els segons amb el cost de la seguretat social. El que s'ha de fer és que aquesta seguretat social sigui eficaç i eficient i que cobreixi totes les necessitats. I no se soluciona dient, doncs mira, que paguin les empreses. Ara, com que no em quadren els números, doncs que tinguin un cost més elevat. Per què? Perquè aquest cost elevat el que fa és treure competitivitat a les empreses. Les perjudica amb la creació de nous llocs de treball, que podrien ser noves fonts de financiació pel sistema. És la pescaderia que se morde la cola. S'han de buscar solucions que siguin realment efectives, eficaces i eficients. És evident que tenim una sèrie de circumstàncies, el baby boom i tot això que ens ve a sobre, però també, per una altra banda, tenim una sèrie de, com diria jo, de rigideses que tindríem que començar a pensar d'una altra manera, no? Per exemple, jo crec que avui en dia el tema de jubilar-se, no? A França estem veient que un drama per passar de 62 a 64 anys. Home, entre tu i jo, la gent que en té 62 o 64 avui en dia estan estupendos i segurament poden allargar una mica, no? Jo no ho faria mai obligatori, però sí que donaria opcions perquè el que vulgui treballar més anys, que ho faci, i ara, en canvi, doncs, tots són problemes. Esclar, si això d'alguna manera també s'ha de compensar, no? Perquè és un esforç que es fa, però es tindria que treure aquestes rigideses, pensar més en solucions més properes a les persones, no? I sobretot que no perjudiquessin, sobretot, la competitivitat de les empreses carregant-les amb més costos, que ja en tenen prou. Doncs Rosa Fiol, queda aquí palesa la seva opinió sobre aquesta reforma de les pensions. Ja veurem com continua. Rosa Fiol, directora general d'EVAL, moltes gràcies per la seva opinió i fins la propera. A vosaltres, moltes gràcies.